tots i totes vosaltres, famílies nostres, benvingudes i benvinguts. Avui ens hem reunit aquí per celebrar aquest dia tan especial i emotiu, que és el dia de la nostra graduació. Estem molt contents que hàgiu vingut. Aquests últims 6 anys hem passat una etapa molt important de la nostra vida, que és la primària, i ens ha ensenyat els millors valors i a ser encara millors persones. Estem molt però molt agraïts que avui ens acompanyeu en aquest dia tan assenyalat. I també volem agrair a l'Escola Marista d'Igualada per tot el que ens ha ensenyat. Moltes gràcies a tothom. D'ara endavant ja no som petits i venen reptes molt més grans. Els prenem com una gran aventura, com un viatge que ens porti al nostre futur. En el viatge no hem d'oblidar els nostres valors com ho són l'amistat i la perseverança, perquè sempre estiguem orgullosos de les nostres decisions. Mai canviarem i superarem amb creix qualsevol repte que ens presenti la vida. També volem agrair als mestres que sense ells no podríem haver arribat fins aquí. Tots aquests dies hem estat preparant unes actuacions entre els alumnes de 6è A i 6è B, als quals tots podien escollir què volien fer. Obres en patinets, obres en teatre, balls o obres d'anglès. Ara us presento l'obra d'anglès, que està formada per la Júlia Alemany, l'Aida Seguda, el Jan Giner, la Carla Delgado, el Roc Planes, el Marc Liat, l'Aleix Poncell, l'Arnau Corrons i l'Edna. Un aplaudiment. Hello, my name is Julia and I'm going to be Susie, the granny. Hello, my name is Aida and I'm going to be Chloe, the mom. Hello, my name is Alej and I'm going to be Jeff, the dad. Hello, my name is Arnau and I am gonna be Anthony, the neighbor. Hi, I'm Mark. And I'm Carla, we are twins. And we are going to be the siblings of Chloe and Jeff. Hi, my name is Edna. I'm going to be the daughter of Jeff. Hi, my name is Jan and I'm going to be the Anthony son. Hello, I am Rock and I'm going to be Michael, the baby of Jeff and Chloe. Welcome to the Jasper family. I don't care, it's not my problem. Hey, it's from the supermarket. Okay, no more. Okay, no problem. Honey, let's go to throw the rubbish into the bin. Yeah. Okay. Look at this, Mark. Stop! No, we have to throw the bin! No! We have to stop! No! We have to throw the bin! Stop! Now is my moment! What are you doing? Michael! Michael? No! Michael! Michael! What are you doing? Michael! Oh my god, what's that noise? Let's go home. We are going to see. Okay, we were good here. Okay. They're not spending a lot of time there, aren't they? I think so. Let's go in. No, Michael! That's not me! Now I am the winner here. And this is the end. Ara us presentarem el grup de la família Telerín i aquest grup està format per Marc González, Gerard, Pau, Guillem, Martí, Julià i el Jan Guerrero. Un fort aplaudiment, sisplau. Ara us presentarem una obra d'una família, com les que hi ha per aquí. A casa de la família Telerín. Anna, que t'acabo, fins a l'hora de despertar-se. Mama, deixa'm 5 minuts més, sisplau. No, ja ens hem de despertar. I recordeu-vos de rentar-vos la cara, pentinar-vos i vestir-vos. Va, despata! Ostres, mira quin eres! Va, no tira't que us espatat, va! Quan van arribar a l'escola, Vale, no, això el llibre de matemàtiques.
I si no volem? I si et posa una permanència? Ostres, quin que passa més passada, Julià, no diguis això. Ah, sí, pues és per un control sorpresa. Tio, Julià, per què no tens? Al cap d'una estona, quan van acabar el control sorpresa, Marc, silenci, no et vull tornar a avisar. Vale, nois, he acabat de corregir els exàmens, ara us diré les notes en veu alta. Susana, un 0,5. Pablo, un 8. Ismael, un 6. Roc, un 0. Julià, un 1,5. Marc, un 2. I Guillem, un 5. Toma, té millor nota que tu! Per què estàs tan content, s'ha suspès? Que té millor nota que el meu germà. Li farà més bronca a ell. al cap d'una estona, quan van acabar les classes i van arribar a casa, Papa, mama, el Julià i el Marc han suspès un examen i jo no. Tio, Guillem, per què ens calles? Un xivato! Com? Però no et preocupis, mama, el Julià té un 1,5 i un 2. Té millor nota que ell. Això no importa. Així no arribareu ni a l'ESO. Però això no ens importa. Per què? Perquè de grans volem ser caixers del Carrefour i no els cromos. Ara us presentarem l'obra de Podem Escriure Escola. Aquesta està formada per Arnau Figueres, Pasqual Jiménez, Arnau Balcells, Camila Esraf, Joan Gil i Marc Díaz. Un frau de padroner. Però, com tota història, l'Amin no es va quedar El que l'Amin i el Marc no sabien és que el professor estava observant i anava preparat per renyar-los i parlar amb ells. Què ha passat? Per què l'has picat? L'he donat una patada sense voler i llavors m'ha donat un cop de puny. D'acord. Què ha passat? Per què l'has picat? Perquè m'ha donat una patada. Ja, però això no és motiu per fer-ho. D'acord. Pots marxar, però no tenim res. Però, com tota història, l'Amin no es va quedar content i amb el seu sentiment d'inferioritat i insatisfacció va anar a dir unes quantes coses al Marc. A mi m'ha donat una patada i el professor m'ha renyat perquè us l'he donat un cop de puny amb força broma, que segons ell era molt fort. Tranquil, tu saps que tens raó. No facis cas a aquest nen que et treu de polleguera. Marc, tu saps que això no era falta. Ets un piscinero, dedica't a la natació. I tu què? Que al cop de porquí et dona't més fluix que tot i t'has posat a cridar com un boig. Fes-te una prova al xiquipar. La violència no arregla tot. No en teniu prou amb que el professor us hagi fet bronca? Feu-vos una abraçada. Sí, no, שהפסקתי למצב, לא באתי לחיות
Presentem el grup de les Palomeres, que vindran tot segur volant. Aquest grup està format per la Júlia Alemany, la Júlia Garí, la Maria Güell, la Laia Güell, la Laura Torelló i la Ida Segura. Un aplaudiment. About it and she knows it. I wanna let it take control, 'cause every time that she gets close, yeah, she pulls me in enough to keep me guessing. Maybe I should stop and start confessing, yeah. Oh, I've been shaking, I love it when you go crazy. Don't take all my inhibitions, baby, there's nothing holding me
us presentarem a un grup que es diu ADO i està format per Aleix, Marc, Roc i Noa. I bueno, aquest grup és molt divertit, farà molt de riure i és molt original i per això us volem fer una petita demostració de lo xulo que serà. Aquesta és bonica. Mamma mia, I'm gonna come again. I aquí els tenim. Your big disgrace, waving your banner over the place, singing we